El passat cap de setmana el CEP va encetar disciplina aquesta temporada. El CEP La Marbella es va omplir de centenars de gimnastes i familiars per acollir la primera fase de gimnàstica estètica de grup del curs. La gimnàstica estètica és una disciplina esportiva mixta on els esportistes segueixen a partir de moviments corporals una melodia que representa una temàtica. En aquesta disciplina, l'equilibri, la flexibilitat, la coordinació i l'expressió corporal són fonamentals. Un bon escalfament físic i mental és la clau per una bona execució dels exercicis i una idònia sincronització amb les companyes. En aquesta primera fase hi van participar un total de 205 gimnastes d'11 entitats de les categories benjamí fins a sènior. 26 grups o conjunts formats entre 6 a 15 esportistes que van realitzar els seus exercicis davant d'un públic massiu i exigent. Avui en dia, tot i ser una disciplina mixta, encara no hi ha participació masculina dins de la competició escolar. Així i tot, les portes estan obertes i la normativa ho permet per acollir a participants independentment del gènere. Encara queda molt camí a recórrer i el CEP, conscient d'aquesta realitat, vol augmentar la pràctica d'aquesta modalitat en igualtat de gènere. Finalment, per tancar la jornada, es va fer entrega dels diplomes als primers conjunts. Els jutges i jutgesses de la AEGET van puntuar el valor tècnic, artístic i d'execució dels exercicis. La segona fase d'estètica de grup se celebrarà dissabte, 13 d'abril, a la Marbella. No serà fins al mes de maig que es portarà a terme la fase final d'aquesta gimnàstica grupal.